Arribem, tenim una situació d'un pacient inconscient, ja sigui al mig del carrer, en un centre sanitari o en l'àmbit familiar. Primer de tot, ens acostem al pacient, mirem si està conscient o no. Senyor, senyor, em sent? No contesta. Mirem si té pols, no notem pols i avisem demanant ajuda a qui estigui per aquí prop. Ajuda, ajuda! Sobretot sempre vigilant que nosaltres no estiguem en perill. Mentre qui ve a ajudar-nos va demanant ajuda al 112, nosaltres ràpidament comencem la reanimació cardiopulmonar. Obrim via aèria, mirem si respira, no respira i comencem amb les mans al mig del tòrax, les espatlles horitzontals respecte al pacient i tot el pes cap endavant. Fent compressions amb una profunditat entre 5 i 7 centímetres i unes 100 compressions per minut aproximadament. Hem d'anar comptant i un cop n'haguem fet 30 compressions, fem dues ventilacions. Una, dues. I tornem a fer 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30. Dues més. Això fins que ve l'ajuda. Sobretot el més important, compressions més que ventilació. No para mai les compressions, sempre inicia les compressions i sobretot de qualitat. 5-7 centímetres i unes 100 per minut. Si tinguéssim un desfibrilador dels bàsics que tenim al carrer, doncs aleshores el fiquem i fem tot el que ens va dient el desfibrilador. És fàcil, totes les guies t'ho va dient. Tothom el pot utilitzar.